Lent i avorrit, així es podria definir el partit que van disputar ahir el Blanes i la Pobla de Mafumet, dos conjunts que lluitaran per evitar el descens. Tot i que al final van acabar en taules, els dos equips van tenir les seves opcions d'endur-se la victòria. A la primera part, el Blanes va estar més fi i de seguida va avançar-se al marcador després d'aquesta acció de Sergi Díaz per la banda esquerra, que acaba en un penal que transforma el capità Uri. Després del gol, la Pobla, amb un Nyonyo molt inspirat, va buscar l'empat a pilota aturada i amb aquest xut llunyà que gairebé sorprèn a Coca, però va ser el Blanes qui va disposar de les millors ocasions. Primer Narcís va rematar de cap un pèl desviat i després Rodri en va tenir dues, una en contraatac que acaba amb un intent de vaselina i la segona que es fabrica ell mateix i que acaba amb un xut ras que surt fregant el pal. A la segona meitat es van invertir els papers i al minut 52 Llobet aprofitava una rematada de Nyonyo després d'una jugada embolicada dins l'àrea per fer l'empat definitiu. A partir d'aquí el joc es va concentrar al mig del camp i no va ser fins l'últim quart d'hora que els visitants van tenir l'opció d'endur-se els 3 punts. Primer va ser Nyonyo, que va xutar desviat després de quedar-se sol davant de Coca, i al descompte Ton també va enviar fora una rematada de cap molt clara. Al final del partit, Santi Coc qualificava de derrota aquest empat i Paco Carballo felicitava els jugadors per haver sabut amarrar un punt contra un rival directe. Molt bé, marxem amb sensació de derrota, no? Perquè amb la situació que estem, haver guanyat aquí ens donava aire, no? I vulguis o no, la situació es comença a complicar perquè es tallarà la lliga i després per remuntar-se et farà una muntanya. Nosaltres marxem, clar, decepcionats perquè confiàvem avui en guanyar, en fer les coses possiblement per poder guanyar, però bé, és el que dic, hem de seguir treballant, esperar el premià i a veure si la sort ens canvia una mica. Positivo, ¿no? Positivo, hemos sumado, la Pobla no nos ha superado, sigue por debajo nuestro y bueno, esperábamos sumar de 3 en 3, pero bueno, quizás pues el golpe del gol pues nos haya tocado un poquito psicológicamente, nos haya afectado, ¿no? Pero bueno, yo creo que el equipo era muy difícil seguir mostrándose voluntarioso, con esfuerzo, y era muy difícil mantener la cara alta y bueno, lo hemos conseguido, ¿no? Es un buen comienzo para una buena racha, ¿no? Ojalá que empiece hoy. Tot i que encara està la corda fluixa, amb el punt sumat el Blanes segueix fora de les posicions de descens de tercera, una classificació que encapçalen Reus i Hospitalet amb 30 punts. L'equip de Paco Carballo té un desplaçament complicat la setmana que ve al camp del Sant Boià. Tot i l'empat del primer equip, que no va deixar ni freds ni calents els molts aficionats que van veure el partit, ahir va ser un dia festiu al Camp dels Pins, i és que 2 hores abans del partit, els més de 200 nens i nenes de l'entitat que havien gaudit primer d'una xocolatada van desfilar damunt del terreny de joc a la presentació dels equips. Tot i tenir menys fitxes que en d'altres temporades, ja que s'ha suprimit el cadet B i l'infantil C, el Blanes segueix apostant per la formació i la prova. És aquesta imatge que es va poder veure diumenge al matí. Els més petits del club van sortir al final acompanyant els jugadors del primer equip, que es van fer la foto de família de rigor abans de començar a escalfar pel partit contra la Pobla.